l'última que fem, si ens feu prou tard, amb el vostre permís, encara que lamente que siguem tan poca gent, hi haurà que fer l'ànim de començar-hi en pau. Us sembla? Sí. Bé, doncs això, sabeu que estem en unes jornades per a promoure el cooperativisme i estem portant a diferents tipus de gent. El passat dia fou més bé institucional, sabeu que estigués el president de la Confederació de Cooperatives i formalment el president de la cooperativa de Sol, com no. I avui comencem ja, se suposa que en sèrio. Tenim així a Salvador Pérez, que és el president de la REAS, REAS País Valencià, que és la xarxa d'economia solidària i alternativa, i Valentí Figueres, que ens contaran com funciona el seu món i ens animaran a que puguem copiar-los. I sense més, qui comença amb esto? Bé, bona vesprada, gràcies per vindre, encara que som poquets, encara arribarà més gent. El que és important és què esperem, qui som i què esperem del que anem a xerrar aquí i dels principis i els valors que d'alguna forma volem transmetre. Com bé el company que ens ha presentat, tindreu una primera visió una miqueta més institucional, per el que suposo que donaria Emili. Nosaltres avui anem a parlar del cooperativisme des d'un punt de vista de valors, de l'ètica, de la solidaritat, del cooperativisme no entès des d'una perspectiva fiscal, ni legal, ni formal, sinó un cooperativisme parlat des del cor, un cooperativisme basat en una visió alternativa del món i de l'economia. Tenim la sort en REAS de tindre a una persona com és Valentí Figueres, que és un gran especialista en aquest tema per el seu bagatge, per tot el camí que ha recorregut tant personal com professionalment. I res, bàsicament li donaré la paraula perquè jo mateixa tinc moltes ganes de sentir el que ens té que dir. Valentí? Bona tarda a tots, espero que us ho passem molt bé, vaig a ser breu i després el que anem a fer és xerrar conjuntament, que crec que és el més important. Nosaltres tenim una experiència en el cooperativisme, som una productora audiovisual que fa documentals d'investigació, cinema, etc. i que som cooperativa. I per què som cooperativa? Perquè creguem que n'hi ha fórmules de fer les coses. En això és un poc el que us volia contar aquesta nit. Que n'hi ha estructures que ens possibiliten realitzar la nostra activitat dins de la societat. I aquestes estructures ens possibiliten, per un costat, obtindre una sèrie de beneficis, que són beneficis econòmics, o també obtindre una relació que els beneficis repercuteixen dintre de la col·lectivitat. Nosaltres, com a cooperativa, destinem X diners dintre de la cooperativa al foment del cooperativisme, a l'educació, a projectes solidaris, ens enxarxem dins del que és la societat civil i apoyem X elements que estan imbricats dins de la nostra ideologia. És a dir, nosaltres, com a cooperativa, tenim una fórmula de pensament i una fórmula de fer les coses. I per això és el que creguem que és el que ens fa com un tret diferencial. Com realment pensem que volem la vida i la realitat en la que ens estem movent. Nosaltres com a productora audiovisual estàvem molt soles en València. En aquests 24 anys que han passat nosaltres venim del moviment anarco,
van constituir l'empresa i la cooperativa. Primer era una CB i després va ser cooperativa i tal. Portem 18 anys, des del 96, 19 anys, i ens trobàvem molt soles. Per què? Perquè les idees o els temes que nosaltres tractàvem, evidentment, no es volia escoltar ningú. I ens vam tindre que fer un petit exili dins de València. Vam anar a treballar fora, a Catalunya, a Madrid, a França, a Anglaterra, etc., per a poder desenvolupar-nos com a sers humans, com a productors, com a creadors i tal. Perquè, evidentment, no havia un ressò ni trobàvem la gent. El problema per a mi del cooperativisme en aquests moments és que vosaltres ara veureu diverses branques. El cooperativisme és un element molt ampli. Hi ha el cooperativisme que és empresari, és a dir, el que haveu vist i viureu i vos diran és que la cooperativa és una empresa, i una empresa que té que tindre beneficis com a objectiu final. Això és el que vos dirà Emili Villascusa, vos dirà Cebecta, vos dirà nosaltres també estem en Cebecta, i vos ho dic per tot això, no? Vos diran que aquestes són les fórmules per a, evidentment, el benefici i pagar els sous és absolutament necessari, però no sempre. I, evidentment, nosaltres no pensem que la nostra activitat és un mig per enriquir-nos, sinó realment la nostra activitat no és un fi, és un mig per estar en la vida, per a ser feliços, per a treballar, per a pagar-nos els sous, per a que siguem dignes i per a col·laborar en la gent. Això és, en part, jo vos volia sobretot contar que nosaltres visquem el tema econòmic com una imposició, no? M'agradaria quasi definir-lo com dir-li, hòstia, què és el món econòmic? Per a mi el món econòmic tindria que ser un element d'una ànima en flames, no? És una ànima compartida amb més gent, amb més il·lusions, amb més punts de vista, amb més fórmules de fer. I és un poquet tot el que vosaltres també conegueu del món associatiu, és a dir, gent que té punts diversos, que conjuguem aquests punts diversos, que treballem sobre aquests punts diversos, que fem documentals d'investigació sobre Carlos Fabra o sobre els immigrants o sobre la memòria històrica i que tenim una mirada i ens donem suport mutu i creem aquests elements en el nostre sector que ens possibiliten seguir contant coses. Però, clar, en l'estructura que n'hi ha muntada, en aquests moments, en el País Valencià, n'hi ha unes 4.200 cooperatives, de les quals cooperatives ètiques, o sigui, cooperatives que estiguen definides com a ètiques i socials, potser n'hi ha 4, n'hi ha 5, n'hi ha 6, que bàsicament totes estan enxarxades en COP57, que és el sistema de finançament que tenim com un tipus de banca per a les cooperatives que siguin ètiques i socials. N'hi ha molt poquetes. I quan tu parles en les estructures de Cebecta o parles en l'estructura de Concoval, etc., de Mili, ells sempre parlen de beneficis, parlen de com ampliar aquests beneficis, dels mercats i tal, i realment no n'hi ha ninguna solidaritat entre les cooperatives. Se diuen com a cooperatives, però són empreses que utilitzen el model d'estructura cooperativista, jurídic cooperativista, per a obtenir més beneficis. Això sí, al final d'any agafen un 5% i el guarden, perquè la llei de cooperatives diu que n'hi ha que guardar un 5%, destinen X campanyes de promoció a lo que ells fan com a estratègia de publicitat més que de veritat, que és el que és d'això, i res més. Tenim cooperatives com a Consum, com la Florida, com a Necot, etc., que són cooperatives enormes que generen mils de milions d'euros i que no reverteixen ni un duro excepte en les seves pròpies campanyes de publicitat. Això és l'únic que existeix. I tot el que us diguem, al contrari, és mentida. Perquè me'ls conec,
els he tractat, no tenen ni ganes de sentir-nos parlar de nosaltres. Per què? Perquè es parlem, escolta, anem a fer una campanya on realment interseccionem el que és el teixit social, Caixa Popular, per exemple. Caixa Popular se diu molt que està en els barris, que té les seues seus en els barris, en Benimaclet, per exemple, n'hi ha una, etc. Sols els interessa la xarxa social en funció de clientelisme. I això és així. Inclús, diguem-los, no, anem a fer alguna cosa que, a banda de servir-vos com a clientelisme, possibilite que la gent pugui conèixer-vos, accedir a diners més barats, etc., no els interessa. Perquè el seu objectiu està predeterminat per estructures que n'hi ha anteriors. És a dir, el cooperativisme, com a fórmula de pensament, parteix d'una igualtat democràtica de socis. Un és igual a un. El vot d'una persona és igual al vot d'una persona. És a dir, no importa el capital que tu hagis posat, si hagis posat el 50% del capital o hagis posat el 1% del capital, el vot d'un soci és igual al vot d'un altre soci. Però aquesta essència que prové del cooperativisme de consum d'Anglaterra en 1849 i anterior d'unes hilanderes angleses també en 1780 i pico, que és on se formen les primeres cooperatives, que són cooperatives de consum per a llevar-se de damunt als intermediaris. Aquesta estructura, que és una estructura democràtica, ha passat a ser una estructura executiva, una estructura piramidal. Normalment, l'horitzontalitat de les estructures de base, que són les cooperatives més normalitzades, perquè també tenen pocs membres, també té que veure en funció de la quantitat de membres que n'hi ha. Aleshores, en agrupacions menors és molt més fàcil que aquest element de socis assemblea siga més factible el prendre les decisions comúment. Però quan Anecó, per exemple, que té no sé quantes cooperatives en Castelló, o el grup Consum, que té 1.000 i pico, té quants treballadors? 30.000 treballadors i té 1.000 i pico seus i tota la història. És impossible el tema del vot. Aleshores, què és el que passa? Que se torna a estructurar piramidalment, se construeix piramidalment per a la presa de decisions. I aleshores el consell de gestió, el president del consell, és exactament com una empresa. Sí, els socis són socis. Sí, són socis nominals, no són socis reals. Realment no se prenen les decisions. Entonces, jo us volia contar per això el tema dels orígens. Els orígens de les cooperatives és l'origen del pensament social, del socialisme utòpic. És Owen, és tots els pensadors anglesos, francesos, que en mitjans del segle XIX i principis del XX radicalitzen un element ideològic que, conjugat moltes vegades amb el moviment anarquista, construeixen un ideari que després és incorporat a les estructures empresarials, com és el suport, el vot d'una persona, el valor democràtic, l'element assembleari, el tema de destinar els beneficis a l'educació, a la formació. Són una sèrie d'estructures. Aquestes estructures, mentre se van construint i ells van experimentant en les primeres cooperatives, més o menys se mantenen estables. El qual, inclús en els moments més crítics s'ha demostrat que les cooperatives, la Guerra Civil Espanyola és un moment on se veu que el cooperativisme i la versió més a l'esquerra, que són les comunes, agràries, etc., tenen molta més força i són capaces de produir béns per a la població i béns per a la guerra, amb molta més eficàcia que produïen els empresaris en l'estructura normal. Se col·lectivitza tota la col·lectivització de Catalunya, el País Valencià, Aragó, etc., és molt coneguda. I a més és una de les coses que demostra que els treballadors poden organitzar-se. La cooperativa al final què és? Gent que decideix no tindre un patró, elegir el seu patró.
i elegir el seu temps com el destini. Si volen treballar 5 hores, i és suficient perquè la cooperativa funcioni, treballen 5 hores, si tenen que treballar-ne 15 perquè és un moment de crisi i s'ho tenen que fer, o si el sou se'l pugen X% o se'l baixen el 30% perquè és necessari per a la cooperativa. Llavors, és realment una estructura. Normalment els elements sectorials, Selecta, etc., la qualifiquen com a estructura empresarial. Jo la qualifico realment com una estructura autònoma de relació de persones que se decideixen unir-se per un fi. El fi és tindre un sou, produir per a la societat, les necessitats que la societat té. Això és realment el fi que té la cooperativa en els seus elements de principi. Jo així he tret algunes coses per a poder-ho sistematitzar, perquè n'hi ha molts elements que potser no me'n recordo tota la història, però que sí que estan. Ho podeu traure per internet sense ningú problema. Però el que jo voldria dir-vos respecte a això és que la base està en la decisió plena dels seus individus de prendre decisions autònomes respecte a el que tenen que fer amb el seu temps i sobretot quina relació van a tindre en la societat, en l'element territorial i com aquest element territorial es va implicar. Ells pensen que l'element que els envolta és la societat que realment d'ahir extrauen uns beneficis que tenen que tornar a la societat. Això en l'empresa capitalista, en l'empresa normal, és el que és invers. És a dir, ells extrauen de la societat per acumular, per generar altres tipus de riquesa, especulativa o no especulativa, però que la poden destinar a altres mitjos. Llavors, la cooperativa, un dels seus principis és que té que ser tornada, que és exactament igual que les comunes. La comuna i la cooperativa, les comunes agràries i les cooperatives, no havia una diferència. Les cooperatives agràries del 36 en Guadalajara i les d'Aragó o les de València eren exactament igual en totes. Havia un element assembleari i se podia decidir. Tota aquesta experiència se perd en la Guerra Civil. És esborrat després en la Segona Guerra Mundial totes les experiències prèvies. Nosaltres tenim una cosa magnífica, que és meravellosa. Li estava comentant un altre company, el Raúl Contreras, que tenim una home mòbil que se diu l'Avenir Social, que és el futur social, que de l'any 38 en el sud de França. I és una experiència col·lectiva de treballadors que munten un orfenat i el filmen. A més, ve una gent, és una home mòbil que ens ha arribat, després la vam comprar crec que en Estats Units, ens va arribar, ens arribava amb el títol i jo vaig dir, hòstia, aquesta la comprem i la vam digitalitzar. Llavors, la història és, entre diverses empreses i diverses cooperatives munten un orfenat. I aquest orfenat és, perquè en aquesta zona hi havia molts xiquets desemparats en el carrer i tal. I aquest orfenat és gestionat per els sindicats, per les cooperatives, per tots aquells que posen els diners. I aquest orfenat està molt xulo perquè trauen les imatges d'un dia de festa i se'n van d'excursió. Entonces, en l'any 38 arriben uns autobusos, les imatges estan molt ben filmades, va venir un equip de filmació francès, que nosaltres no ho coneixem perquè no hi ha referències, trauen els xiquets, se'n van a fer una cosa que abans els anarcos feien, que era anar-se'n a parlar i a menjar junts els dissabtes i a fer el que serien unes gires. I aquestes gires parlaven, Proudhon decía esto, vacunen aquello, o parlaven sobre la vida, sobre la ecologia, sobre el nudisme, sobre tal. Totes aquestes coses, això vos ho conto, perquè van ser esborrades després de la Segona Guerra Mundial. Entonces, com a mostra queden aquestes imatges. Entonces, la història és, porten els xiquets al bosc, a la natura, se ballen nus, mengen conjuntament, després fan uns balls, n'hi ha unes paradetes que posen l'avenir social i n'hi ha llibres de tot el món sobre el moviment cooperatiu, sobre el moviment anarco, etc. I després se'n van a casa. I aquestes experiències d'independència pròpia i sobretot d'autogestió pròpia de les cooperatives és com si s'han perdut, no han existit. Després de la Segona Guerra Mundial, tot això, a banda que molts dels seus integrats han passat per les cases de concentració o han sigut aniquilats,
tardem en recuperar-ho entre 15 i 20 anys. En els anys 60 comença a tindre's una altra vegada la sensació que hi ha hagut un passat i que aquest passat no s'ha hagut esborrat. I aleshores se comencen a muntar les estructures en base als textos dels iniciadors, de Proudhon, de Bakunin, d'Orwell, d'Owen, etc. Entonces, aquest cooperativisme és el que ara ha desaparegut i que REAS, no vull dir que REAS representa ni molt més, n'hi ha moltes altres gent que està fent coses. REAS aglutina grups de gent, unes 300 entitats que treballen al llarg de l'estat espanyol i que se qualifiquen com ètiques i solidàries i compromeses amb el seu entorn i compromeses amb la seva dignitat i amb la seva ètica i que no posen diners en el banc de no sé què, sinó el posen en X, en tríodos, o el posen en FIARE, o el posen, etc. És dir, realment el que estem intentant fer és dir, existeix una possibilitat de ser solidaris i ser ètics on posem els diners, ja que moltes vegades sols no som ciutadans que votem i decidim el nostre futur. A vegades sí, ha passat en les últimes eleccions que pareix ser que ens havíem despertat i havíem començat altra volta a decidir coses, però havien passat 24 anys en què sols eren consumidors. I entonces s'havia iniciat una estratègia de dir, ja que som sols consumidors i sols ens deixa el vot democràtic d'on consumim, decidim consumir en funció de lo que creiem que volem que siga el món on volem viure. És a dir, si jo consumís en una cooperativa agrícola i ètica, etc., i ecològica, i utilitza això, i destina aquests diners ahir, no es destina a un altre que utilitza productes químics. O si destines diners a una cooperativa d'educació que fa això i que treballa freinet, etc., no es destina a un altre lloc. Aleshores, se va iniciar tot aquest tema i per això se va intentar construir el mercat social, que és dir, coneixem-nos. El mercat social, bàsicament, en el món cooperatiu i en el món de l'economia social és coneixem-nos tota la gent que no ens coneguem, que sabem de nosaltres, que sabem del camp a la taula, que sabem d'altres organitzacions i posem-nos en comú i comencem a intercanviar productes i a tindre relacions econòmiques i a fer-nos presents i a tindre una certa presència i poder polític. I bàsicament és un poc el que volia dir. N'hi ha una cooperativa, per exemple, n'hi ha moltes experiències. En el País Valencià realment és molt pobre, està tot per fer. Catalunya i Euskadi són... Bàsicament Catalunya és on més canya s'està donant. Per què? Perquè han sabut organitzar-se, perquè porten molts anys abans organitzant-se que nosaltres, perquè fan... Ara cada setmana és el FESP, la Fira d'Economia Solidària de Catalunya, en la fàbrica Fabra i Coats, on se repleguen totes part de les experiències. Nosaltres l'any passat estiguérem allí presentant Monpop, que és una de les experiències de mercat entre les cooperatives i tal. I Catalunya és el lloc on està realment desenvolupant-se posicions de força i sobretot de força en relació política també. Estan presents en diverses direccions generals, una d'elles és la Direcció General d'Economia Social i Cooperativisme, i estan fent projectes com una fàbrica centre de formació i niu de cooperatives que ara està a punt de portar-se, que se diu COP-ANT o una cosa d'aquestes, ara mateix no sé el nom, però també s'estan portant moltes altres. Una de les coses és, per exemple, COP57. Així vindrà Raúl Beltrán, representant de COP57 en el País Valencià, que és amic nostre i està amb nosaltres, i COP57 eren els treballadors de Bruguera, que van ser despatxats, i muntaren 57 persones amb el seu despido, van muntar una cooperativa financera per a finançar noves cooperatives. En aquests moments tenen 20 milions d'euros a disposició de les cooperatives sòcies i
I el problema és un problema molt greu. Que no poden gastar-los. Que no poden gastar-los. Invertir-los. No poden invertir-los. Però passa així i passa en FIARE. O sigui, hi ha diverses organitzacions. FIARE té 15 milions d'euros a disposició dels socis i no troba socis amb les característiques que se demanen. Per un costat, la capacitat de retornada dels socis i per un altre costat els elements ètics i tal d'un barem. O sigui, per entrar en POP 57 és que he passat, que l'he portat així, 20 i pico pàgines de control sobre les teves relacions empresarials, personals, motivacionals, socials. O sigui, te fan un anàlisi exhaustiu per a poder entrar. Aleshores, així i tot, els socis sols poden demanar, crec que són 5.000 euros per persona, com a aval. Però és que és el que passa, que tenen una acumulació de diners que no poden gastar, perquè no n'hi ha iniciatives que els demanen i que complisquen, evidentment, en els seus paràmetres. Això també t'ho dic, són uns paràmetres per a mi excessius, però excessius en el sentit d'estrictes. Evidentment, el seu fallo és zero, no tenen una fallida, no n'hi ha ningú que deixi de pagar. Però és una fórmula també de mirar les coses. Però és una cooperativa financera, FIARE és una altra cooperativa financera que s'ha instal·lat ara, és una seqüència d'una cooperativa italiana, que es passa exactament el mateix. Poden treballar en internet, no treballen físicament com la Caixa Popular, però estan infrautilitzats. O sigui, tenen una acumulació dels socis, els socis, FIARE crec que hi ha 5.000 socis, i en POP 57 crec que són 700 o 800 socis, han posat molts diners allí perquè siguin utilitzats i estan infrautilitzats. Us ho dic per animar-vos a poder mirar i a poder demanar les coses. O sigui, jo així tinc el petit qüestionari de 20 pàgines sobre el que se demana i us dic algunes preguntes. Per això era sobretot per a que tinguéreu una mirada respecte al que significa la diferència entre una cooperativa que està compromesa amb el seu entorn, que és ètica i que és solidària. Aleshores, hi ha preguntes com: quins criteris de selecció teniu respecte al personal? Quins criteris de progressió de salari teniu? Els actualitzeu tots els anys? Quin és el conveni i tal? Això, per exemple, però n'hi ha... Coneixeu els principis bàsics de l'economia solidària? Com els apliqueu? Apliqueu la democràcia directa? Expliqueu-nos-ho. Valorar de 1 a 10 la vostra entitat respecte als principis de la Carta d'Emprendre per un món solidari. Impacte social i medi ambient. Entonces, de cada una d'elles ens fan un anàlisi exhaustiu. Evidentment, això el que fa és que, siga o no siga una bona política, constrenyeix el moviment de diners cap al cooperativisme. Però, és una fórmula que m'han pres. I, tios, jo vos preferís que parlem i tal. Sí, jo volia simplement que he tret unes idees una miqueta del discurs, del teu discurs. Hi ha una cosa important que jo personalment és com ho sentís. El cooperativisme, més que, com bé diu Valentí, més que una forma d'organització empresarial, és una forma d'organització social. Nosaltres, les entitats que estem dins de REAS, la xarxa d'economia alternativa i solidària del País Valencià, entenem l'economia com una ferramenta, com una eina per a millorar la vida de les persones. L'economia no és, diguem, el fi. Aleshores, el cooperativisme realment és una forma diferent d'organitzar-se la societat per a millorar la seva vida, no per a millorar l'economia, sinó per a que l'economia realment estiga en el lloc on li toca.
Estava mirant el cartell que heu fet així i me pareix perfecte, diu cooperativisme, en la C de l'activitat. El cooperativisme implica aquest cooperativisme, com bé comentava Valentí, tot això té una història. Hem passat una fase inicial on estaven els anarcos que diu ell, i totes aquestes comunes, totes aquestes cooperatives que anaven molt més enllà de la meva activitat econòmica, que tenien les seues sales on se podien reunir, on les dones podien eixir en una època en la qual eren societats molt patriarcals, en les quals les dones quedaven sempre en casa sense eixir, allí tenien l'excusa perfecta per poder eixir, per socialitzar-se. Allí tenien els primers llocs on eixeren les primeres escoles laiques, llibertàries, etc. I a poc, en el sorgiment del feixisme i dels neoliberals que tenim avui en dia, tots aquests principis els han anat d'algun modo tapant i han tornat a aconseguir el que s'ha aconseguit sempre, aconseguir que quan parlem de cooperativisme tenim tots així en el cap economia. No estem parlant d'economia, estem parlant d'una forma diferent d'organitzar la societat. El cooperativisme és una forma real de distribució de riquesa. Una SA, una SL inclús, les empreses típiques, no és que generen riquesa, el que fan és aglutinar riquesa en torn a un número molt concret de persones. Escolta, que tal com està configurat el món, en tot el seu dret, jo no me vaig a ficar en això, jo no soc antisistema, simplement menisc d'aquest sistema i me'n vaig a un altre, però penseu un poc en el que és el principi del cooperativisme, tota aquesta riquesa que es crea realment es distribueix en tota la societat. I això sí que és realment una forma de créixer, això sí que és un creixement realment sostenible. Un dels problemes que ha tingut la difusió d'aquesta idea de cooperativisme que estem transmitint així, que ha explicat Valentí, és aquesta versió de discurs endogàmic que tenim, perquè sempre parlem pas de casa, sempre parlem pas convençuts. I a vegades a mi el que m'agrada quan tenim un acte com aquest estil que vinga gent que pense completament diferent i que pugui aportar argumentació que ens faci també reflexionar a nosaltres mateixos, que ens faci créixer com a éssers humans. I realment allí és on hem de transmitir els nostres principis. Aquesta endogàmia és un freno real al creixement, a la difusió d'aquest moment del cooperativisme. En quant a tot el tema que estava comentant Valentí de COP57, això al final és el que es diu una auditoria social. O sigui, bàsicament es tracta, està tot dins d'aquest canvi de mentalitat, de deixar de ficar els diners com a principal motiu, com a principal raó per a la decisió d'un moviment econòmic o d'un moviment personal i tindre en compte altres tipus de factors, com són els factors socials, l'impacte social que pugui tenir l'actuació d'una empresa, com pugui ser l'impacte medioambiental, etc. El dissabte estiguérem en Qualtea, també parlant un grup de gent dels principis de l'economia solidària, i és que un punt molt important, estiguérem en Raúl Contreras també, i parlava de la diferència entre preu, valor i costos. Això és una reflexió important, saber quan realment el preu que marca el producte, si realment inclou tots els costos que se li poden afegir o no, i si realment estan reflejats els valors en base als quals estàs potenciant tu la compra al comprar aquest producte. El cooperativisme és una forma diferent d'entendre la vida. I dins de la vida n'hi ha un xicotet apartat que és l'economia, però no és el centre. És les relacions i és una forma de ser feliç. És el que volia afegir únicament. A mi m'agradaria que començarem a dialogar perquè jo crec que serà molt més fàcil, molt més fructífer poder-ho fer. Jo sols tinc que aportar una cosa. Els models
sea, ara el cooperativisme és un model absolutament domesticat. O sea, de les 2.400 cooperatives que n'hi ha en el País Valencià i de les 21.000 vives que n'hi ha en l'estat espanyol, d'elles ni un 1% són cooperatives actives socialment. Que n'hi ha moltes més organitzacions que conformen l'economia social, sí senyors, n'hi ha ONGs, n'hi ha societats laborals, n'hi ha associacions, etc., que sí que manegen diners i que conformen un altre tipus de model d'economia social. Però se nota molt el pes del capitalisme i sobretot d'aquest neoliberalisme, neocom, etc., que fa que la informació ens digui no, la cooperativa és una empresa, i és una empresa, i és una puta empresa, i és una empresa, i ja deixem d'empresa, és una estructura organitzativa de seres humans que ens unim per a produir alguna cosa, per a tindre un sou, per a utilitzar un temps de la nostra capacitat productiva, però que no, el treball no és el meu fill, tios. O sigui, jo m'ho passo molt bé fent documentals, això també us ho dic, però no vull que cada setmana som per al meu nano o per a la meva companya, jo què sé, vull tenir un altre tipus de vida, vull conèixer altres coses, o sigui, no és així, el destí és totalment diferent. I ells, tot és la paraula eficàcia, objectius, productivitat, creixement. Que no quiero crecer, quiero ser pequeño. Nosaltres una de les coses que diem quan estàvem estos 24 anys així molt solitaris i tal, que clar, productora audiovisual, cooperativa, anarcos con documentales que se pasen en Televisió Espanyola, en TV3, en History Channel, fent pel·lícules, etcétera, nos tenían como de, hostia, los rojillos, pues no eran rojillos, eran negrillos. Pero bueno, lo que vos vull dir és aquesta sensació de que no són capaços d'entendre que existeixen altre tipus de valors. I aquests valors ara són totalment com si estigueren esborrats de la història. O sigui, abans les cooperatives eren d'una canya que te cagues, eren molt més radicalitzades de lo que nosaltres puguem ser. O sigui, si tenien que muntar una biblioteca, anaven i expropiaven una paraula que està totalment crucifixada, que és dir, qui té diners? El notari, el metge i el banquer. Doncs anem a expropiar-nos un trosset. Doncs expropiaven, estava Durruti, estava molta altra gent, i ho feien, però també ho feien socialistes de Largo Caballero, que també tenien pistoles, etc. I no estic demanant que tornem a les pistoles per a fer biblioteques, evident. Però que sí que hi havia una altra mirada sobre les coses, però també tenien una mirada respecte a la democràcia interna de les estructures, cosa que ara és com si s'haguera perdut. Evidentment, els polítics moltes vegades han generat estructures dels estatuts, han canviat els estatuts per a poder generar cúpules que dirigisquen les grans cooperatives i han fet una cosa que és tot el cooperativisme financer que hi havia en el País Valencià, la Caixa Bocairent, l'Alcoyana, la de Benicarló, tal, quasi han desaparegut totes, queden 2 o 3 cooperatives, queden financeres, molt menudetes, crec que la de Benicarló està, i Ontenient i Caixa Popular, i totes les... Sí, tio, resistent. I el que han fet ha sigut assumir-les en bancs. Entonces, tot aquest cooperativisme popular que estava arrelat en el seu territori, en compte de potenciar-lo i donar facilitats per a que se relacionaren, però que tinguin la seva pròpia identitat i que, per tant, generaren beneficis per a la seva pròpia identitat, perquè eren gent que coneixia la gent del poble, han desaparegut i han sigut borrats. Ara, molts pobles els arriba un autobús banc el dimarts, per exemple, on siga, als pobles més de l'interior, i allí poden fer les seves transaccions i l'autobús banc se'n va. Anem a deixar a veure si hi ha gent que no siga dels nostres i podem parlar d'alguna interessant. Si són dels nostres també. Si són dels nostres també. Obrim un torn de preguntes, qualsevol d'això, jo prenc nota, anem passant la veu. Jo, dins del teu discurs, he pres un parell de notes, no? Estaves parlant de la qüestió solidària que en el món cooperatiu té que ser estatutari. Totes les cooperatives tenen aquesta part fonamental
de solidaritat amb altres iniciatives cooperativistes. I tu ben has dit que el que fan és derivar-les, no? Per això em sembla molt interessant l'aspecte que li heu donat d'aquesta economia més humana i més conscienciada. També has recordat tot el procés durant la guerra del col·lectivisme. Per això hem inclòs el dimecres que ve una xerrada sobre col·lectivisme, perquè són qüestions, l'objectiu d'aquestes jornades bàsicament és generar una cultura que, com tu ben has dit, s'ha anat perdent al llarg del temps. I després hi ha un altre component que pense que és fonamental i és la de la consciència, el d'anar més enllà de lo que el capitalisme ens està condicionant, no? Tu ets, per un costat, productor i consumidor, i després no n'hi ha res més. El teu oci, la teua cultura va convertint-se també en un producte enllaunat, no? I aquesta vessant que proposeu d'humanitat, de proximitat, de conèixer, de transformar, de créixer, de gaudir de tot, és molt important i pense que cal transmetre-la. I això és un poc també la raó que estem així avui. Mira, una de les primeres raons per la qual realment no arriba a esta forma de pensar, de simplement la reflexió, un moment que se pare i dir, però jo què naso estic fent, per què estic fent això? Quin és el meu objectiu final? Com me sentís jo en el que estic fent? Com afecta el que jo faig a la meva gent, al meu entorn? Quin és la tornada que tinc de l'impacte que jo estic causant en ells, com això causa a mi? Te dones compte que actuant en un pensament solidari, jo m'agrada dir en un pensament de buscar la felicitat, se viu molt millor, se viu molt millor. Nosaltres, el sistema està molt ben muntat, ens duen al col·legi, ens ensenyen tot allò que el sistema productiu li fa falta que nosaltres coneguem, no ens ensenyen ni dansa, ni drama, ni música, ni baile, ni pintura, perquè això no vas a trobar diner fill, no vas a trobar treball fill. Ens fan formiguetes, que anem a treballar, ens donaran el nostre sou a final de mes, intentaran donar, o almenys abans intentaran donar-nos un sou que ens permetirà a final de mes tindre un poc per gastar. Ara ja ni això, no? Ara ja en què li ho venem tot, les exportacions, és que així dins ja no tenim ni dret de viure. Però és que arriba un moment que dius, te pares a reflexionar i dius, és que realment la vida és una altra cosa. La vida és una altra cosa. El desarrollo té que ser un desarrollo humà, la economia, l'home no està a l'abast de l'economia, sinó al contrari, l'economia és una eina per a millorar la vida de l'home. I aquesta interiorització individual d'aixòs principis és el que te fa realment donar aquest pas cap a un moviment, un tractament més solidari de la teua vida. I aquest tractament individual al final se fa grup, s'interconnecta i genera moviment, que és el que important. Rubén, entonces, como comentáis, realmente el capitalismo ha dejado ya, el capitalismo ha dejado el cooperativismo totalmente, digamos, el cooperativismo puro lo ha anulado, ¿no? Solo ha quedado un cooperativismo que se ha metido en el capitalismo, ¿no? Vale. Ha quedat un cooperativisme que realment no té ninguna essència interior de solidaritat i dels principis, però perquè està en la ment dels propis socis. S'ha menjat primer la ment i després les estructures hi ha aquesta possibilitat perquè n'hi hagin estructures més piramidals i menys horitzontals. El que està ressorgint fins a cert punt, i va creixent, i sobretot en Catalunya està eixint molt fortament, és que n'hi ha molta més gent treballant sobre un mapeig de les entitats socials que n'hi ha en la ciutat per a poder comprar en la ciutat, de quines són les cooperatives i què és el que fan per a posar-les en comú, perquè tu pugues localitzar les cooperatives per a poder comprar, quines són les cooperatives que n'hi ha en el teu poble, què és el que fan, saber posar un sello de qualitat a les cooperatives, perquè no totes les cooperatives són igual, evidentment. Entonces, si Daxa és cooperativa però no ho fa bé, que està en tavernes blanques, doncs ho direm.
però si complís els preceptes també ho direm. Aleshores, realment, no és que hagi anul·lat el cooperativisme, ha anul·lat els individus que formen el cooperativisme, els ha aniquilat. Lo ha absorbido, digamos. Sí, se los ha comido. Miguel. Me estaba señalando que él quería la palabra. No lo ha pedido. Escolteu, heu parlat d'un escalat de sous força diferent del que té l'empresa capitalista, però no heu dit quin. Ens podeu concretar quin és l'escalat de sous? El que més cobra, el que menys cobra l'empresa vostra, quina és la diferència? De 1 a 3. Normalmente en el capitalismo está de 1 a 6.000. El sou base y los 150 millones del gestor, del CEO. Se podría decir que el cooperativismo es una manera de vivir. Lo es. Una filosofía de vida. Sí, la idea es esa. Era el origen del cooperativisme ve per ahí, una forma d'organitzar la teua vida, on l'economia és un apartat més, que és el que s'ha fet en tota l'evolució ja no del cooperativisme, sinó del món en si, on l'economia ha pres la importància primordial en la nostra vida. Pues és que aquest aspecte, diguem, col·lateral que tenia el cooperativisme s'ha convertit, s'ha transformat en l'aspecte principal. Nosaltres el que aboguem realment és per aquest canvi, per tornar a pensar en l'economia d'una forma més solidària. De fet, un dels grups de treball que tenim en REAS del País Valencià és la creació d'un mercat social, que avui en dia podem començar simplement, com deia Valentí, per mapear-lo i per identificar-lo, perquè ja existeix. Si tu vols realment fer un consum responsable, ja tens, és molt possible que a prop de ta casa hi hagi entitats on pugues accedir a comprar coses d'una forma molt més responsable. I un exemple molt clar, simplement, així teniu horta, no? On aneu al Mercadona a comprar les tomàquets? En compte de reforçar alguna persona que estiga treballant la terra ecològicament, que estiga cuidant la terra, que estiga muntant un sistema de vida diferent. Saps? Tot això després hi ha que connectar-les. I en això estem. I això és un dels principals treballs per als quals REAS existeix. N'hi ha una dificultat, que és que la informació fluïsca i circule i que tots la coneguem. O sigui, això que vos acaba de passar és un projecte que estem nosaltres desenvolupant, que se diu Moncop, i té una web, està en actiu en aquests moments, té una app per a localitzar les cooperatives arreu de tot l'estat espanyol i tal. Què és el que fan això? Per almenys que siguin conegudes i que te diguin quins són els productes que n'hi ha. I després ja a mesura que anem coneguent les cooperatives, perquè clar, n'hi ha 21.000 cooperatives, els clients les van qualificant. Pues sí, complix els preceptes estos, el menjar estaba poc, comentaris, no sé cuántos, estrellitas. ¿Cómo ha sido tu transacción? Ah, pues ha sido guay, pues 3 estrellitas. Ay, qué guay. Calificación, nos calificamos todos. Ah, qué bien, estamos felices. Però bueno, el que vull dir-vos és això, que s'està intentant crear un mercat social, que n'hi ha moltes activitats, tant en Catalunya, en Barcelona, en Madrid, en Euskadi, així en el País Valencià, per a intentar unificar y para crear una sistemática que pueden conèixer. Sí, pero Internet puede revitalizar este modo de vida, ¿no? Internet y la precariedad actual puede provocar que esto vaya en aumento, ¿no? Sí, pero no podemos olvidar a los que no tienen acceso a ese... O sea, al final, nosaltres, tot això té un principi que és l'actuació local. Nosaltres hem d'actuar així, al nostre cost. O sigui, aquesta visió local es comença per mi mateix. Jo mateix, jo no treballo en el Santander, jo no treballo en Bankia. Jo la nòmina, si la tinguera, que no la tinc perquè per altres motius no li he dedicat a altres coses, no la tindria en Bankia, t'ho garantisse. Jo no fique, jo vaig quasi sempre en bicicleta, però quan tinc que vindre a Puçol des del barco, vinc en cotxe i tinc que ficar gasoil. Jo el gasoil no el fique ni en Repsol, ni en Cepsa, ni en Capsa, ni en Xinguangua, ni res d'això. Jo vaig a la cooperativa del meu poble i no sé si els cooperativistes després seran més bones persones o més males, jo no ho sé. Però segur que són millor que els altres. Jo, l'electricitat en ma casa és de Som Energia. Jo no li dono diners a guanyar a Iberdrola més que el que per nassos li tinc perquè no tinc una altra opció. La
meva companyia d'internet no és ni Ono, ni Vodafone, ni este, ni el otro, ni el de la moto. És Netgear, és una xicoteta empresa que n'hi ha en Catarroja, que un dia passi per perquè li dic, mira tu, si estos donen internet, és una altra que són connexió, et dic com, que te donen el mateix. Hi ha productes, hi ha cooperatives, aquestes són cooperatives de consum col·laboratiu que estan proposant realment una forma diferent de comprendre la vida. Tot el problema energètic que ara en la llei i tal, en tot el lío, no sé què, la solució som energia, i aquest és el model des de la ciutadania realment enfrontar-se al problema, no esperar a que canvien les lleis, sinó en aquestes lleis canviar nosaltres el model. És això, és començar per tu i a partir d'allà créixer. No, simplemente te has dicho que como que el mundo cooperativista hay mejores personas. No tiene por qué. Pero bueno, el tema es que hay mucha gente que desconoce esto y que además tiene dificultades para acceder porque también hay gente que no tiene ni siquiera acceso a internet ni a muchas otras cosas, entonces ni siquiera conoce que existen y su vida roda de tal forma que tampoco han tenido acceso a eso. Y es lo que creo que habría que acercar más. Claro, por eso acciones como esta, que yo felicito a los compañeros que lo han organizado y a vosotros por venir, pues realmente es una forma de acercar pues todo otra manera de vivir. Ahora, no se puede quedar en esto tiene que seguir adelante, esto pues os tiene que servir pues para motivaros de algún modo, para organizaros, para generar algún punto de información, algún punto, por lo que estabas comentando tú. Yo estoy en otra estructura que es la estructura es una iniciativa social internacional que se llama To Give Voice to the Voiceless, ¿no? Darle voz a la gente que no tiene voz. Y el problema principal con el que nos encontramos es que hoy en día para tener voz, para que algo se escuche, la tecnología es imprescindible y hay mucha gente que no tiene acceso a esa tecnología. Entonces, ¿en qué nos estamos centrando? En buscar soluciones, buscar locales. Y luego esos locales ya se conectarán entre ellos. Pero primero vamos a arreglar aquí el barrio y luego ya cambiaremos el país. Pues eso, que no personas, pero que habéis tenido suerte de haber podido conocer eso y llevarlo adelante. Sí. Y el haberlo llevado adelante, la verdad que felicidades. N'hi ha de tot, n'hi ha de tot. El que jo sí que vos volia dir és que no tingueu por, o sigui, la por mata la ment. Com diem en la pel·lícula Dune, el que té por està mort. No n'hi ha que tindre por, n'hi ha que... Muntar una cooperativa costa uns 400 o 500 euros, és fàcil, després la seva fiscalitat és menor, evidentment, i tota la història, però pots muntar la cooperativa en 2 persones, com qualsevol empresa. És que ho han deixat ja aposta per a que sigui així. I després tu la formes com vols. Les teves relacions amb els teus propis cooperativistes és la que tu decidixes, la que tu poses sobre el paper, a banda de les normes estatuàries. Al final, dia a dia, tu fas el que vols. Si vols ser un element estructurat i piramidal, no ho seràs, perquè la teva ment està aixina, i mentre no vagi canviant, serà aixina. Si tu, el teu fill és... Anem a tindre dineret, vale, però si tu a lo millor dius la meva empresa fa una festa a l'any en el meu barri, dedica no sé què, fem un menjar perquè ens coneguin i conèixer a la gent, no als meus clients, sinó a la gent en la que estem vivint amb això. O sigui, les empreses són organitzacions socials que poden comportar-se d'altra forma com a les que ara estem acostumats a mirar. Les empreses són coses que no són predeterminades i sempre seran aixina, han sigut aixina i poden ser d'una altra forma. Poden ser que tinguin guarderies, han hagut cooperatives en guarderies, o han hagut cooperatives de cinema en la Guerra Civil que van produir tot el cine documental, més de 200 documentals en el front de batalla, i que no va fer, i ho va fer la CNT en aquest moment, i no va fer ningú. Aleshores, se poden fer moltes fórmules si nosaltres estem disposats a que això canvi. No és per la fórmula que tinguem, perquè jo, quan tenia una ACB, també era en cooperativa, i érem una ACB. I quan tenia una SL, perquè el Ministeri de Cultura em deia que no podia accedir a les subvencions i tenia que tindre una SL, també era en cooperativa, perquè decidíem comúment
O sea, que tenien la fórmula SL. La filosofía realmente lo que vale. Exactamente. Si tú tienes una filosofía empresarial y de ganar dinero, te vas a meter en la cooperativa, vas a hacer lo mismo que hubieras hecho de la otra manera. Y al revés igual. Exacto. Miguel. Mira, nosotros estamos ahora formando una empresita, hemos ido a consultorías y demás y dijimos, oh, una cooperativa, y los tíos echaban las manos a la cabeza, estáis locos, ¿qué vais a hacer? ¿Cómo con una cooperativa? Eso es un follón. Entonces mi pregunta es muy directa. ¿Quién nos puede asesorar y quién nos puede ayudar y guiar en la formación de esa empresa? Jo vos recomanaria el següent, que és fàcil i barat. Aneu a Selecta, que està en el proper de la plaça de Bous. La coneixes. Vas allí, que tens així a Pep Albós, que ve. Vale, molt bé. Li dius, per muntar la cooperativa, què és el que necessite? I me van fer un llistat. I després diu, ¿pues que te la monté yo? Y tú dices, no, la monté yo. Porque si no me vas a cobrar 1000 y pico euros. ¿Vale? Que està molt bé, que te soluciona tots els problemes, però és que en 100 o 200 euros la tens montada. I te explica tots els passos, perquè a més està l'economista, no me'n recordo el nom, la xica que ho explica allí, i te ho explica tot perfectament, te diu les subvencions que n'hi ha, els majors de no sé què se donen 5.000 euros per ser per tal. Te ho explica tot de puta mare. Utilitzeu aquestes estratègies. Per això estan ells xuplant els diners estructurals. Felecta està xuplant els diners estructurals dels fons d'economia social. Tenen el deure de fer-ho. Tenen l'obligació de fer-ho. Perquè ells després te sumen. Si tu has passat per allí 3 vegades, ells fan 3 ratlletes. I fan tantes ratlletes, diuen, han passat 5.000 persones per aquí. Mira si som servicio social. Claro. Pues ells ja estan cobrant per la teva assessoria, no fa falta que te cobren altra volta. Tu te dius, jo en aquell moment que tenia molta pressió i tal, vas pagar els 1.000 y pico euros, ara no els pagaria. ¿Vale? Nosotros no los tenemos. Ahí está la clau. Al final las cosas, al final lo que hay que hacer es batalla avant, hacerlo. Y ya está, y sentirlo. Hay que sentirlo, tienes que estar convencido porque te van a salir problemas, igual que te saldrían problemas si te montas una SL o una comunidad de bienes o lo que sea, te van a salir problemas, será otro tipo de problemas, pero tienes que sentir ese cooperativismo. No es, digamos, el dominio de internet que sea .com, es una forma de pensar. Si tú piensas de ese modo, es que te dicen, ¿para qué te vas a meter en esos problemas? Porque es como pienso. Es como pienso y actúo como pienso. Y ya está. Y luego pues plantéate cuando alguien te dice, ¿para qué te vas a meter en esos problemas? Plantéate por qué te dice eso. ¿Por qué te dice eso? Pues la diferència fiscal i la diferència de rotllo entre una SL, una SA i una cooperativa és exactament igual. Totes tenen un munt de burocràcia. I te cobren per això. Inclús la cooperativa és més barata per als assessors laborals. Punto. Y si te diuen això es porque te están llevando a otro sitio que es más caro. Yo creo que es sencillamente porque en su filosofía no entra. Efectivamente. Claro. No están acostumbrados a... Todo esto también hay que, lo decimos, aunque a veces hablamos así en un tono muy tajante, jo vull dir-ho des del positivisme, des d'un punt de vista positiu de les coses, i quan algú a lo millor pues, te diu, ¿para qué te fiques en esos líos? I si no t'ho fan mala fe, és una forma de pensar diferent i ja està, i no passa res. Jo vull parlar-ho tot des del positivisme, des de que se poden fer moltes coses, que aquest és el primer punt que pot ser per a qualsevol de vosaltres de prendre una sèrie de decisions que li servisca per a canviar la seva forma de vida, perquè el tema del cooperativisme no és únicament ser un cooperativista, sinó apropar-se a les cooperatives, ser un consumidor de cooperatives, conviure en les cooperatives i d'algun modo difundir el missatge de les cooperatives. Heu parlat... Nyeva havia demanat tota paraula? Me l'acaba de donar jo. Bé, no. No, heu parlat de que esteu desenvolupant un mapeig de les cooperatives que n'hi ha en funcionament per tota... Bueno, per així a prop. Com podem localitzar-les? Vale. Nosaltres el que hem fet és, des de la nostra pròpia iniciativa, sense en els nostres diners i amb el nostre autosuport mutu, el que hem fet ha sigut anar al registre que té la Generalitat de les cooperatives actives que n'hi ha. Aleshores, sobre aquesta base bruta
de cooperatives que existeixen les havem localitzat. Les havem localitzat i aleshores, què és el que passa? Que nosaltres, com a cooperativa, havem desenvolupat tota la programació de la web, d'una web interactiva per a que se pugui treballar, els socis, els no socis, d'una app i tal, al final 20.000 euros. Joan, programació i no sé quantos, disseny i tota la història, 20.000 euros. Què és el que passa? Que ja no tenim més múscul financer, si no n'hi ha uns... perquè estem quasi fent una funció social. No sols per a que les cooperatives se posen en comú i pugui haver intercanvi de productes entre consumidors i productors. És a dir, nosaltres ja guanyem doncs potser de la publicitat, no guanyem dels intercanvis que n'hi ha, perquè això és molt difícil de controlar i a més tampoc és el nostre espírit de controlar tipus eBay, no? Aleshores s'ha muntat tot això, però clar, se necessita una de les coses que jo crec que és fonamental, que se necessita la voluntat política. Voluntat política és l'ajuda de les entitats polítiques que estan en aquests moments en jocs clau per ajudar a sedimentar les iniciatives de la ciutadania. Per a que generen treball, això que diuen tant, anem a generar postos de treball. En postos de treball, tio, mira que n'hi ha oportunitats. Ajudeu els cooperativistes, feu-los un anàlisi de fins i objectius, poseu això que està ara fent Raúl Contreras i tota la història, que és a dir, cada empresa, cada cooperativa que vaig a contractar amb entitats públiques passarà per un control social i tindrà un marcatge i una puntuació dins del que és l'economia social i aquelles tindran preferència. A mi em pareix molt bé, sempre han tingut preferència als altres, però ara que les tinguem nosaltres també, tio. Entonces, que s'apoyen i se sedimenten, perquè sedimentar aquestes estructures no és de ahora os doy una subvención y no sé qué, y ya con eso... No, això és ja reversant. En Catalunya porten 20 i pico d'anys, tant Convergència i Unió com els socialistes com el tripartit, recolzant aquestes iniciatives, perquè saben que generen llocs de treball. Perquè estem parlant, en Espanya, no us ha dit els datos, perquè m'he centrat més en el rotllo emocional i ideològic de lo que és el sentiment cooperativista. Però en Espanya, en l'economia social, està manejant 40.000 milions d'euros. 40.000 milions d'euros, dels quals el cooperativisme és la columna vertebral de l'economia social amb el 50% de moviment monetari i d'entitats. És a dir, se calcula que n'hi ha unes 37.000 organitzacions que són d'economia social, de les quals 21.000 són cooperatives, és a dir, és la columna vertebral més organitzada, perquè després l'altre són la ONCE, associacions mutualistes, societats laborals, societats d'inserció i d'inclusió, etc. Però les que més fortes i més organitzades són les cooperatives. Però clar, les cooperatives no reforcen la capacitat social que té el cooperativisme perquè no són cooperatives, són cooperatives formalment, no són gent que estigui preocupada. Entonces, en Catalunya sí que s'ha fet un treball sobre això. Existeix, no sé si podeu passar per internet, la xarxa d'economia solidària. I són una canya. Són gent molt potent. Són gent que està ara Còpolis. El lloc que han aconseguit ara es diu Còpolis, que és un gran edifici, una fàbrica, crec que en Sant Andreu, que ha sigut ocupada per diverses cooperatives, l'Ajuntament les ha cedit i n'hi ha subvencions dels fons europeus i van a fer un vivero de cooperatives i de formació i de xerrades i tal. Doncs això ho han aconseguit perquè han estat donant la canya. Còpolis, molt xulo el tema de Còpolis i de Xes. Sí, les experiències en Catalunya són punteres, passa que si en el País Valencià està com a cooperativa que digués, hòstia, una cooperativa així, la cervesa d'Alcoi, la Lluna, una cervesa solidària, ètica i tal, que també està en el Xes. Quin més? No me'n recordo, ja crec que no n'hi ha molt més. Perquè Consum jo no el qualifique com a una empresa solidària. No és solidària, és solidària als seus clients per estratègies comercials, però no res més.
el que volia apuntar-vos jo és que se suposa que els que estem així són tots amants del món cooperatiu, per almenys volem ser-ho, que estem així per formar-nos, i que aquestes primeres jornades no van a quedar-se ahí. La idea és seguir fent més jornades anuals i entre col i col volem fer formació. La cosa no pot quedar a nivell teòric, fer unes xerrades en pau, sinó que volem que això motivi a la gent, que realment se fomenti aquest esperit cooperatiu, i si n'hi ha ganes de promoure coses, sempre tindreu la plataforma d'aturats, igual que el passa el que són les dues entitats que intervenen darrere d'això, que promocionaran aquesta formació en el tipus de cooperativa que se vulgui fer. Ningú som enciclopèdics, ningú sabem de tot, però si detectem una necessitat en el mercat, allò del nicho de mercado que diuen els exposats, és qüestió que si n'hi ha gent voluntària ens comprometem a facilitar la formació de gent per a poder formar la cooperativa. Tinguem en compte. Alguna coseta més? Doncs moltes gràcies. I si voleu, el que em dic, si voleu quedar-vos després a sopar amb nosaltres, invitats esteu. I deixeu-nos